Hi havia aquí al costat un poblet de dos muntells, de 500 habitants, m'entens? I m'agradava molt la natura i principalment l'arròs, que és on m'he criat jo dins l'arròs. I cuidar la terra, qui vivim de la terra, i ho hem de cuidar ben cuidat. No podem abandonar la terra, perquè tots vivim de la terra i tots ens fem grans a la terra. Però el siguient és que l'arròs se cria en aigua, sempre en aigua, perquè al delta hi ha molta sal, i has de ficar bastanta aigua perquè no puja la sal i l'arròs sobrevisqui. I l'arròs el plantàvem a mans, li traïrem les herbes a mans i tot se feia a mans. Les mans abans eren per a tot, servien per a tot, per llevar les herbes, per a plantar l'arròs, per arrencar el mill que hi havia, per a segar els marges de la vora de l'arròs, per a segar, que ho segàvem en les corbelles, l'herba la segàvem a mans, i inclús els cordons que hi havia a l'arrossal, se criava molta herba i aquells cordons se venien a tant el metro per als animals, de tanta herba que hi havia i tanta natura que hi havia. Hi havia pagès que criava molts d'animals per a beneficiar la planta de l'arròs, perquè inclús es trobaven perdint l'arròs, pasturaven i mataven amb les herbes. És a dir, que els animals inclús beneficiaven els pagesos, perquè al pesto que tenies animals, àdenes i patos i molts lloques, limpiaven les herbes i allò no calia tu entrar a llevar les herbes, perquè els animals ho llimpiaven tot. El canvi del clima ara ja es comença a afectar a les plantes, a l'arròs i a l'horta i a tot el que hi ha de la terra, del que naix de la terra. Perquè aquest any, si ve enguany, han sembrat un mes detrás l'arròs i l'arròs que han sembrat un any detrás ja està espigant i ja que el meu, precisament, que és el primer de sembrar el delta, ja està espigat i els altres a continuació. És a dir, que en un mes s'ha fet l'arròs i ja s'ha espigat, entens?